Hola, becaricenques i becaricencs, benvinguts a una altra recomanació de videojocs de la biblioteca. Primer de tot, aprofito per informar-vos de que la biblioteca està formant part d'un grup de treball organitzat per la xarxa de biblioteques municipals de Diputació de Barcelona, que és el grup del Laboratori de Ficció Digital Infantil, en el que diversos professionals del sector de les biblioteques ens reunim per parlar de les experiències envers els videojocs i també de quina manera poden arribar a ser una eina amb la que explicar històries. Us informarem més d'aquest projecte quan tornem del confinament. Estigueu molt atents. Aquest cop us vull recomanar aquest joc, el Mario & Rabbids Kingdom Battle. Lluny del que pugui semblar, això no és un joc de plataformes, no és el típic joc del Mario, sinó que és un joc de batalles per torns. Això de les batalles per torns consisteix en que els 4 personatges que escollim, que formen part del nostre equip, cadascú té unes habilitats concretes i pot escollir unes armes amb un rang de dany, s'ha d'anar combatent a enemics també amb diverses habilitats, amb la qual cada partida és molt diferent a l'anterior. Per qui no els conegueu, els Rabbids són aquests conillets així una mica gamberros que apareixen per aquí al fons. Estan desenvolupats per Ubisoft, són els desenvolupadors també del Just Dance, joc que ja podeu trobar a la biblioteca. I bé, això de què va? Doncs va de que el món dels Rabbids i el del Mario s'ajunten i es crea una espècie de món en el que es fan batalles per torns. Els més grans potser coneixereu jocs com el XCOM, en el que les mecàniques són molt similars a les d'aquest Mario & Rabbids Kingdom Battle. És un joc molt boig, és molt divertit, pels més inexperts és un joc molt assequible i pels més experts és un joc que pot arribar a tenir un repte molt gran. O sigui, té moltes capes de dificultat, de tal manera que tothom pot arribar a disfrutar aquest joc. Està separat en 4 mons, molt diversos cadascun, molt diferenciats l'un de l'altre. Realment és un joc molt variat, a nivell tècnic està molt cuidat, a nivell musical també és molt ric. La crítica de videojocs de l'E3, que és un esdeveniment anual que es du a terme a Los Angeles, el van premiar com joc millor valorat per la crítica i també va guanyar un premi l'any següent, el 2018, als BAFTA Children Awards. Hi ha bastantes hores de joc aquí, val que no té mode online, però és un joc que es juga molt bé sol, però bé, si teniu algú amb qui jugar al costat, o sigui, fer batalles en mode local, gaudireu d'estones realment molt boges i divertides. Bé, doncs, fins aquí la recomanació d'avui. Ens veiem més aviat que tard. A reveure.